Bé, benvinguts de nou en aquest jardí Mercè Rodoreda, que després, si us ve de gust, farem una visita guiada a través de les plantes i dels textos també de Mercè Rodoreda, de totes les seves obres, fragments curts que tenim posats aquí. Com deia el president de l'Institut, al començament d'aquesta matinal, Mercè Rodoreda, dues vegades l'any, el dia 10 d'octubre, que és la data del naixement de la nostra escriptora, i el dia 13 d'abril, que és la data de la seva mort, volem recordar a l'Institut Mercè Rodoreda. I no ho fem el 13, per qüestions tècniques, organitzatives, però ho fem avui, que és el dia més acostat que ho podíem fer. A baix, això no us me n'he oblidat de dir-vos-ho, quan baixeu i quan torneu a passar pel claustre, trobareu unes vitrines en les quals hi ha una petita exposició d'aquelles edicions de Viatges i Flors que tenim a l'arxiu Mercè Rodoreda i també d'algunes traduccions. Mercè Rodoreda és l'escriptora catalana més traduïda, ja ho sabeu. Doncs bé, hi ha uns exemples de traduccions a diverses llengües de Viatges i Flors, justament, que era l'obra que havien triat aquesta companyia de dansa per oferir-nos avui. A més, també hi ha una mica de retalls de diari de la recepció que va tenir la publicació de l'obra Viatges i Flors l'any 1980 i també algunes cartes que mostren la relació entre Mercè Rodoreda i els editors. Hi ha una carta justament de Francesc Vallverdú, que era membre de l'Institut d'Estudis Catalans i que segur que avui seria aquí entre nosaltres, que li feia un suggeriment sobre algunes de les paraules de Viatges i Flors abans d'editar. Una altra de Marta Pessarrodona, una altra de Rodoreda Sales, en fi, amb una mostra d'algunes de les cartes sobre l'obra Viatges i Flors. Per això volia donar les gràcies també a l'arxiu, a la Laia Miret i a l'Anna Font, que ens han ajudat i que sempre col·laboren en totes les activitats que organitzem a l'Institut i que tenen cura del llegat Mercè Rodoreda. Però també volia donar les gràcies, i ja que sóc en el capítol d'agraïments, al Gabinet de Presidència, sense els quals seria impossible de fer res en aquesta casa. Rosa Franquesa, la Sara Adell, en fi, i totes les altres persones que han fet possible que tot això estigui tan ben muntat. Després del capítol d'agraïments, volia dir que l'obra que hem triat aquest any per llegir, a l'octubre, quan vam començar aquesta iniciativa, vam triar La meva Cristina i altres contes, perquè feia anys de la seva publicació. I avui hem triat justament una obra publicada per la Fundació Mercè Rodoreda, que són aquestes Cartes de Guerra i d'Exili. És la darrera obra que s'ha publicat a la Fundació i per tant era ben oportú, però no només per això, sinó també perquè, com deia el president a l'inici d'aquest acte, també les cartes de guerra i d'exili són tan al dia, estan tan d'actualitat per tots els esdeveniments que han passat en el nostre país. I també volia tenir un record ara pel conseller de Cultura, Lluís Puiggordi, que segurament també seria aquí avui acompanyant-nos en aquest acte. I a tots els altres consellers exiliats i al president de la Generalitat, que també és a l'exili, i als empresonats, un record per tots ells. Bé, ja no us volia dir gaire res més, i només us volia anunciar la persona que parlarà ara, que és Carme Arnau, que és una gran estudiosa de Mercè Rodoreda. Els que sou rodoredians i rodoredianes ja ho sabeu. Carme Arnau s'ha dedicat tota la seva vida a estudiar Mercè Rodoreda i ho ha fet molt bé. I ara us dirà unes paraules sobre aquesta edició de les Cartes de Guerra i d'Exili, perquè és ella que ha tingut cura de la compilació, l'estudi i l'edició d'aquesta obra. Finalment, una qüestió organitzativa. Tots els lectors aquí sobre trobaran la llista de les persones que aniran llegint i els agrairé que després de llegir el seu text diguin el nom de la persona que vindrà a continuació, perquè així sabrem tots quan ens toca de llegir. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí en aquest
Marc, extraordinària. Les glicines ja han començat a florir i veieu que són blanques. No n'hi ha gaires de glicines blanques. Dono la paraula, doncs, a Carme Arnau. Moltes gràcies per ser aquí i per voler-nos dirigir una paraula i llegirà també, després de les seves paraules, la primera carta. Gràcies, Carme. Bé. Bé, bon dia i benvinguts aquí en aquest lloc tan adient per parlar precisament de Mercè Rodoreda. Maria Àngela Villalonga amablement m'ha dit que digués va demanar que digués unes paraules, unes breus paraules per presentar aquest llibre, que és l'últim que ha sortit sobre Mercè Rodoreda, i no és pas el primer, sinó que és recullen cartes molt antigues. Cartes de Rodoreda, una autora universal, a uns corresponsals que són figures destacades de la cultura catalana. Vull dir, no només és que les cartes siguin de Rodoreda, sinó que van adreçades a unes figures destacades, com Carles Pissunyer, Emet Miravitlles, Josep Carner, Puig i Ferreter, i el futur president de la Generalitat de Catalunya, que és molt curiós amb aquest arxiu, a l'arxiu Rodoreda, veure que hi ha uns quatre escrits, unes cartes molt senzilles de Tarradellas, i després ell serà el president. Hi ha unes cartes ja més formals, amb un paper ja més digne, no? Però és una evolució. Aquestes cartes destacaré només dos motius per el que em semblen que són importants. D'una banda, perquè les cartes més i els escrits diarístics, més que no pas les novel·les, acostumen a reflectir la vida de les persones. Recentment, ara ha vingut aquí a Barcelona Virgil Tanese per presentar una biografia de Camus, i ho ha destacat també de la seva biografia, que era més interessant per conèixer Camus, llegir les cartes i llegir els seus diaris, que no pas les novel·les, perquè les novel·les l'autor les transforma, no? Les mitifica o les canvia pel motiu que siguin. I aquestes cartes són importants perquè em sembla que reflecteixen, vaja, segur, reflecteixen no només la vida de Mercè Rodoreda, sinó també mutatis mutandi dels exiliats catalans. Ella, per això, ja quan marxa, amb unes circumstàncies molt difícils, té un propòsit que em sembla que marcarà la seva vida. Vaja, segur, a l'any 40 ja diu: "No és el meu destí d'adobar el món, ni jo salvaré el meu país. Tinc un camí triat i faré tots els esforços per a no sortir-me'n. Si tanta amarguesa, si tota la crueltat del voltant, si la meva capacitat sobre el coneixement del cor humà, si aduc les meves limitacions, em menen a llocs passats de llargs per qui li precedeixen, parlo com a filla d'un país petit en extensió d'una migrada tradició literària, i un dia surt de mi una obra que per la seva qualitat pesi tant com exigeix el meu voler, donaré per liquidats tots els deutes que ara reclamo a la vida." O sigui, ja és una premonició del que serà el seu futur. És l'any 40, amb unes circumstàncies difícils, ella ja té aquesta idea, que és la que la guiarà. I també destacaria que són uns moments dramàtics pels exiliats catalans, i de fet, per dir-ho, amb un famós discurs de Winston Churchill, ara d'actualitat amb tantes pel·lícules, que refereix el 18 de juny del 40, precisament, a l'abisme d'una edat obscura, més sinistra i potser més enquistada encara, perquè en ella només il·luminarà la llum d'una nova ciència perversa. Aquestes són les paraules de l'any 40 del Churchill. No sé per què ara, hauríem d'investigar-ho, per què torna a estar tan d'actualitat en pel·lícules, no? I és que els exiliats catalans van sortir del foc per anar a parar les brases, com diu també en una carta de Joan Oliver. Després de la Guerra Civil es van trobar al bell mig de la Guerra Mundial, amb una França ocupada pels alemanys. I així Rodoreda viu aquesta edat obscura de la qual parlava Churchill, l'edat més obscura, perquè ell pensa que si no es guanyen els alemanys, si no es guanyen els nazis, entraran en una altra època i es perdrà tot el passat d'Europa, tot el que representa la llibertat, la ciència. Després del parèntesis de Roissy, un parèntesis envoltat d'amor i de vegetació, que li agrada particularment, aviat fugirà de París,
en una retirada que hem vist reflectida en tants llibres i pel·lícules. I a Llemotges i a Bordeus es van trobar amb l'armistici i amb una situació que no s'ha destacat prou i que em sembla que s'hauria d'analitzar molt més profundament, amb la situació terrible dels refugiats catalans, que van haver d'anar a parar a camps de treball i grups de treball i treballar sovint pels alemanys amb la construcció de la base de submarins de Bordeus o dels treballs de l'Atlàntic. És el cas de Joan Prat. D'aquesta dura vida els en quedarà a molts d'ells la salut per sempre més malmesa. En un estudi s'ha destacat que els que van treballar en aquests camps normalment van tenir problemes de cor o, si no, també van tenir problemes de tuberculosi. És el cas del Prat. Però no, el Mercè Rodoreda també va dedicar la salut malmesa. Què va passar amb aquests exiliants? Que eren la mà d'obra barata per fer totes aquestes obres mastodòntiques. També es va trobar Mercè Rodoreda en aquest moment amb la persecució dels jueus, amb rafles que acabaven en els camps d'extermini d'Alemanya. Primer els camps francesos, després camps d'Alemanya. Bombardeig i estretors econòmiques. Viu, doncs, intensament. I d'això ens en podem assabentar per les cartes, amb el secretisme evident que arrossegava també el moment que hi havia un fort control policial i una voluntat de que no se sabés la veritat. Per sort, després d'aquesta època fosca, aquesta època que deia edat obscura, va venir un moment de plenitud a París. Perquè si en aquell moment a Europa, la ciutat, l'única ciutat que gaudia d'un prestigi i d'una important cultura, era París. I en aquest París destacava una figura, que és Picasso. I després també Miró, evidentment, en moltes exposicions, al qual Malraux vol dedicar una sala del Museu del Louvre. O sigui, veiem quin moment important. Després, penso en aquest sentit i de tants autors, com va ser, per exemple, Camus, que va interessar molt Rodoreda, o autors, poetes com Charles. De fet, des del meu punt de vista, em sembla que París va ser la universitat que no va poder freqüentar. Va visitar museus, va llegir, va ser lectora de biblioteques. I d'això també ens n'assabentem per les cartes, que aquí comencen tot just a poder ser la creadora que serà després. Com és? Doncs de moment escriu poesia amb èxit, gràcies també a l'ajuda de Obiols i Josep Carner, pinta d'una manera ben innovadora, i amb aquest pintar també reflecteix aquesta època oscura que havia viscut. Perquè hi ha alguns dibuixos, collages o aiguades que reflecteixen jueus i jueus en camps d'extermini. Però la novel·la no l'escriu encara. Encara ha d'arribar un altre moment de pau i aquest escenari serà París. Ai, serà Ginebra, on redacta Plaça del Diamant. Malgrat tota aquesta situació que ha viscut, ella té, com a catalana profunda, sempre una esperança. Només llegeixo un petit moment. Em pensava que et feia ric amb les maletes del senyor Bernet, li escriu a Tassis. No sabia que haguessis estrenat l'obra premiada. Això del teatre català és una pena. I ara que m'he llançat a escriure comèdies. De totes maneres, un dia o altre s'adobarà tot. Som com aquelles formigues que els tapen el cau amb la terra, amb terra, i a la que vades han enretirat la terra i tornen a fer de les seves. Per tant, aquesta esperança, malgrat el que ha viscut, ella sempre aquesta esperança en Catalunya. Doncs d'una banda aquest interès de les cartes per saber la seva vida i de retop la del moment històric que viuen. I de l'altra, penso que les cartes també s'ha de destacar el plaer de la lectura. Per què? Perquè es tracta, Mercè Rodoreda és una escriptora amb un estil personal i la literatura serà el centre de la seva vida, com ja anunciava al començament, no? Aquella carta a Carles Pissunyer. I aleshores amb aquestes cartes veurem que com amb tots els escrits hi ha tots els registres del drama, a l'humor, a la comèdia, però sempre són cartes d'una gran escriptora. I això és això el que fa que també les puguem llegir. I aquí aquest doble interès d'aquesta lectura.
I a més destacaria també un fet molt important d'aquesta generació, que és l'interès pels llibres i per la lectura, per la literatura. És això el que els hi dona un escalf en aquests moments tan tràgics. I per exemple és ben curiós que quan fugen de París el Josep Maria Esbert compra llibres aquesta fugida de París, o sigui que encara anaven prou carregats i encara es carregava de llibres. Hi ha aquest permanent interès d'ella i la seva generació per la, i així s'acompleix el que volia a l'inici del seu exili, això que explicava a Carles Pissunyer. Vida i literatura li hauran permès ser una escriptora plenament europea, una universal, una exiliada, una pedra que rodola, com ho han estat tants escriptors que llegim sempre. En definitiva, una clàssica moderna. I ara llegiré una carta. Oi, és ara em toca, oi? La carta, sí. Una carta que trobo extraordinària perquè és una de les cartes, penso, més emotives, en la qual dona un concepte seu, el que ella entén per l'amor, un amor molt profund que va sentir per Joan Prat, Armand Obiols. I també anuncia un propòsit, que és una llàstima, que no hagués portat a la pràctica, que és escriure cartes, perquè les cartes, evidentment, poden ser de tot, com si fossin un records, unes memòries de l'exili. És una llàstima. Ginebra, 16/2/1955. Estimat Puig, vaig venir a Ginebra, és la carta 164. Estimat Puig, vaig venir a Ginebra una setmana més tard del que havia dit. Vaig haver de fer un gran esforç per tornar. Vaig vivint, devorant-me el fetge, cosa no massa còmoda. Sempre m'ha agradat més les coses difícils que no pas les coses fàcils, però aquesta, a més de difícil, és idiota. Quan en una parella com la nostra, un dels que formen aquesta parella es desvia, es desfan moltes bases essencials. Faig un gran esforç per a no pensar el que m'obsessiona. És inútil. Per ara no he arribat a la categoria de sant. O sigui, a deslligar-se de tot allò que és part integrant de la terra. Només jo sé tot el que ha estat el meu amor. En bo, aquesta puresa de criatures que hi havia mesclada amb molt d'amor entre home i dona. I sobretot em sento abocada en una aigua bruta i vulgar. Una part dels meus sentiments és com si la vida quedés reduïda a les necessitats estrictament animals. Potser exagero, esclar, però només puc considerar les situacions a la meva manera. Si no fos així, jo no seria jo. Vaig arribar a Ginebra un divendres al matí sense avisar. Quan va arribar al vespre, em va trobar a la cambra i no li vaig dir un mot. Quan una persona em fa mal amb prou feina, si puc parlar-hi o mirar-la. Com es desmaia en un moment dur per fugir, per desaparèixer. Després tot ha anat reprenent el seu ritme, com una repetició fatigada de vida. Una nit se'm va acudir una cosa, i us en demano perdó. Em calia treure una mica d'atenció, i com que em sembla recordar que em vau dir que teniu una mica de coneixença amb Camus, vaig inventar una història funambulesca. Vaig dir que vos havíeu donat un sopar en el qual hi havia Camus i René Char per a presentar-m'hi, i vaig donar detalls d'aquest sopar. I aquest sopar s'ha convertit en una realitat. De tant en tant, em pregunta amb una espurna de gelosia, i què deia Camus? A René Char jo el conec vagament, perquè un 14 de juliol vam anar a casa dels Fonts i ens el va presentar. Encara més, he començat a traduir un llibre d'assaig de Camus, Noces. Molt bo. I he dit que vos m'ho havíeu demanat.
tot això caurà en l'oblit més profund, estigueu tranquil. I no és més que una criaturada. I quan arriba sempre em trobo amb el llibre de Camus davant i amb una fulla de paper de traducció que vaig fent i corregint amb calma. Jo voldria que, si alguna vegada us veiéssiu amb bo, és evident, obviols, aquest, oh? Que no parléssiu d'això, o que si ell us en parlava, que no quedéssiu massa sorprès. Em compreneu una mica? De totes maneres, em penso que aquesta ocasió no es presentarà, perquè, oh, trigarà bastant a venir a París. Les coses de la feina li van molt bé. Jo tornaria a primeries de març i us vindré a veure i faré veure els fons per tractar de fer-me publicar un conte a temps moderne. Seria una gran alegria per a mi que, en llegir aquesta revista, s'hi trobés amb una cosa meva. Em trobo sola, estimat Puig. Sé que tots vosaltres sou bons amics meus, però esteu tan lluny. Sabeu què faré? Potser escriuré cartes. Escriuré cartes de tant en tant, encara que no me les contesteu, és a dir, més aviat seran cartes per a no ésser contestades, unes cartes, diguem-ne, com unes memòries d'exili. M'interessa escriure-les i el fet d'enviar-vos-les em servirà d'estímul. No us sabrà greu, oi? Em sembla que això em farà sentir una mica acompanyada. Puc salvar-me escrivint, és clar. Però és tan obscur estar-se tancat en una cambra amb un mateix i amb el seu mal. En la pròxima carta que us escriuré procuraré trobar un to menys lamentable i procuraré no parlar mai més del meu present. Em cal tenir la força de voluntat necessària per a reaccionar i poder dir bon dia a la Mercè d'abans, amb prou alegria i amb un excessiu pudor per a colgar ben endintre tot el que tenia un caràcter personal. Amb una bona abraçada per a vos i Clotilde i records per a tots. Fins a ben aviat. Mercè Rodoreda. Moltes gràcies. Bé, ara segueix el president de l'Institut, el senyor Joan Domènec Ros, i només volia dir que per primera vegada al Parlament de Catalunya dues diputades han parlat de Mercè Rodoreda, han citat Mercè Rodoreda en aquesta legislatura. I totes dues són aquí avui per llegir unes cartes de Mercè Rodoreda, que són Laura Borràs i Jenn Díaz. Els ho agraïm moltíssim. I volem que Mercè Rodoreda continuï sent viva també al Parlament. Gràcies. Gràcies. Bon dia de nou. La carta que llegiré és a Josep Carner i porta data de Barcelona, 1 de gener de 1939. Estimat amic Carner, hola. Em direu que dir hola a un poeta com vos no és elegant ni escaient, però avui tant me fa. Us dic hola per treure transcendència al fet que us escrigui una persona que ara, de moment, no sabeu qui és. És aquella persona mal educada, coneguda de pas, que un dia, en un sopar, vau qualificar, donant mostres d'una clarivident lucidesa, de taciturna. Aquella persona a la qual galantment vau fer una promesa. I com que aquella persona sóc jo, no us n'allibero, com podria fer creure el meu eloqüent silenci de fins ara. Escric per dir-vos que vull que llegiu La Loma i perquè després em doneu el vostre parer sobre ella, tal com vau dir que faríeu. Vull que llegiu a l'home en compensació haver de llegir jo a la Limón, amb Joan Oliver, les galerades de La inútil ofrena. Nus eren dos amants vora la mar serena. Josep Carner, m'havien dit de vos que éreu cantamanyanes. I no m'ho creia. Feu que no m'ho hagi de creure. Deixeu-me el record del vostre mai defallent record i la íntima satisfacció de tenir-vos per lector forçat d'una novel·la. Ai, la seta de mi, tan fora de mi ja com cada hora del temps viscuda sense emoció. Josep Carner, pels carrers de París, que no m'agrada, i que una nit vam trepitjar junts, vos a baix de la vorera i jo a dalt, a la dreta Clementina em deia, i perduts en la foscor la vostra muller i altres amics, no decebeu les esperances que en les vostres paraules jo havia posat, ingènuament. Josep Carner, si deixeu els meus dits insatisfets, si el silenci de l'oblit és l'eco d'aquests mots, només demano que en l'hora greu us acompanyi el meu hàbol record i el meu punyent retret. Seriosament,
Doneu records a la vostra muller i vos rebeu de mi una estreta de mans i un renec polit, fonoll. I deixeu-me que us feliciti pel Jonàs. Envieu-me 10 quilos de mongetes. Mercè Rodoreda. Seguirà Laura Borràs. Endavant. "29 de març de 1940. Rocío Embrí, a Carles Pissunyer. Estimat amic, no cal que us digui, oi, que em fa molta alegria rebre cartes vostres? Sóc una persona terriblement susceptible a tot allò que representi una atenció o una mostra d'afecte. I en aquests moments en què transitòriament tantes coses s'han enfonsat i desfet, més. Tots, ningú que tingui un mínim de sensibilitat, no es lliura d'aquesta marca de tragèdia que 2 anys i mig de guerra ens han infligit. Ja mirem de reaccionar ja i ens esforcem a sostreure'ns dels records llunyans o pròxims més punyents. I ho aconseguim una estona, un dia, però és inútil. Per no res ve una caiguda. És dolorós confessar-ho, perquè ens mostrem nus amb tota la nostra feblesa. I hem de convenir que en els nostres desigs, en les nostres il·lusions, en els múltiples somnis, impera una tristor tan arrepedissa que tots els esforços per desfer-nos-en, parlo per mi, ens hi rebaten amb més força. Som lluny ara de l'intel·lectual encimballat, torturant-se amb quimèrics, dubtes i inquietuds interiors. No som el senyor que, au-dessus de la melé, còmodament instal·lat, aburgesit, s'inquieta, tot berenant pels problemes eterns. No. A nosaltres, vulgues no vulgues, ens han encarat amb una realitat tan dura i palpitant, tan esquinçadora, que és com si al damunt ens haguessin llançat el pes enorme de milers d'anys. Que no se'ns demani una reacció immediata, que no se'ns exigeixi allò que ara no podem donar, que no se'ns inculpi una manca de presència quan anem tan ferits. Una cosa ens resta, i d'ella han de néixer els futurs dies bons, la serenitat. Jo, que tan sovint estic a frec del patètic, coneixeu poc de mi perquè l'asseveració sembli versemblant, espero, malgrat els meus 30 anys intensos, unes quantes primaveres amb prou tendresa en mi per sentir en el cor i en les mans tot el que de més delicat tenen les flors i els matins alegres. Ara no. Ara m'he quedat amb un dels sentiments més negatius, amb l'odi. Un odi passiu. Un odi gairebé animal a tot i a mi també per la meva impotència. No és el meu destí d'adobar el món, ni jo salvaré el meu país. Tinc un camí triat i faré tots els esforços per a no sortir-me'n. Si tanta amarguesa, si tota la crueltat del voltant, si la meva capacitat sobre el coneixement del cor humà, si àdhuc les meves limitacions em menen a llocs passats de llarg pels qui em precedeixen, parlo com a filla d'un país petit en extensió i d'una migrada tradició literària, i un dia surt de mi una obra que per la seva qualitat pesi tant com exigeix el meu voler, donaré per liquidats tots els deutes que encara reclamo a la vida. He intentat descriure, com dieu vos, com us passa a vos, em canso. Les idees es dilueixen i aquella tensió, aquella febre inherent a l'artista es perden entre bagatats i ofegats plans inútils. He renunciat a fer novel·la i provo d'escriure contes. Esforçant-m'hi molt, n'he acabat un, i encara mediocre. Tinc massa problemes, i de tot ordre, perquè res no em sigui planer. Confiem en el temps. Llegeixo. M'he encarat amb Molière i Racine. En l'exili m'acompanyen Fedra i Ifigènia, la tràgica dona de Teseu i la incomparable filla d'Agamèmnon. Neva. Hi ha hagut una ratxada de dies bons, amb sol i amb moltes violetes, però avui tot d'una el cel s'ha enfosquit. De pressa, i en mitja hora tot ha quedat blanc. Torno a dir-vos que em fa alegria rebre cartes i espero que en una altra no estigueu tan trist. L'altre dia vaig passar per la Trinité. Aviat farà un any que en el jardinet hi vam seure tota una tarda. Quan farà 2 anys,
on serem tots plegats. Una bona estreta de mà i tot el meu afecte. Mercè Rodoreda. I ara llegeix la meva companya diputada rodoradiana, la Jenn Díaz. Sempre em toca parlar després de la Laura i m'he de baixar. A Rafael Tasis, Bordeus, 24 maig 46. Estimat Tasis, si us heu pensat que m'he mort, gairebé ho heu endevinat. Exagero, és clar. He estat 3 dies al llit amb angines. Us envio el mandat ple. Per amenitzar-me la convalescència, m'agradaria molt que em donéssiu detalls, si és que en sabeu, de la meva desfeta als Jocs Florals. Com que ja preveia una possible reacció dels felibres, havia escollit els contes més de color de rosa de la sèrie. Quan l'Obiols es va llegir, em va dir textualment: els hauràs de refer i posar-hi una mica més de mala llet. No ho acabo d'entendre. Si arribo a enviar els negres, m'exigeixen l'escalp. La meva malaltia ha estat un dels motius que han fet que l'Obiols no anés a Montpeller. Em diu que us escriurà demà. Ja ha cobrat els dos mandats i us està agraïdíssim. Sobre el meu llibre, digueu-me, primer, quantes pàgines voleu que faci? Segona, quan us sembla que pot sortir? Us ho pregunto per fer els meus càlculs. Si voleu un altre conte per a la nostra revista, digueu-m'ho. Així que em tornaren els originals que he reclamat a Montpeller, us enviaré contes perquè l'amic Grau Sala els il·lustri. El seu dibuix, per felicitat, em va agradar molt. Només em dol no tenir l'original. Us felicito pel Premi Rebell. Cordialment, Mercè. I ara llegirà Esther Franquesa. Bon dia a tothom. Si m'ho permeten, faig una falca Fabra en la commemoració de l'any Fabra, perquè es relaciona estretament amb Rodoreda i amb el destinatari de la carta que em correspon, que em demanen de llegir, Josep Tarradellas. Fabra fa al diccionari una definició d'exili que ell, com Rodoreda, com Tarradellas, havia de protagonitzar i que llegim ara retocada al diccionari de l'IEC. El mestre, però, la seva definició ens fa sentir l'exili com un concepte encara més vigent, plenament vigent a Catalunya, pel mot que comença, pena, i perquè diu amb claredat que és causat per algú que priva de llibertat. Deixin-me abans de la carta llegir la definició de Fabra, exili. Diu: pena, que consisteix a fer sortir algú de la seva pàtria en prohibició d'entrar-hi, i afegeix un exemple: fou condemnat a l'exili, figuradament, i afegeix, obligació de viure fora d'un lloc, lluny d'una persona que hom enyora, i encara, sojorn obligat fora de la pàtria. Rodoreda, com Fabra, com Tarradellas, com el nostre molt honorable president, com el nostre estimat conseller de Cultura, són expatriats per motius polítics fora de Catalunya, lluny del règim que maldava aleshores, però també ara, per esborrar tot vestigi de catalanitat. Ara, com heu esmentat abans, ara que la nostra història reviu aquests fets execrables i tornem a tenir exili a l'exili i presos polítics, i em vaig forts contra els nostres governants, contra les nostres institucions, contra la societat, per tant, en general, ens alcem tossudament per reconèixer els nostres referents, per reconèixer els nostres referents culturals també i especialment amb tot el que això implica i amb totes les fórmules que tenim a l'abast. Avui ho fem amb un acte simbòlic que agraïm, un acte simbòlic llegint senzillament i de manera cerimonial, això sí, textos d'una de les escriptores més importants de la narrativa catalana i més internacional, com hem dit. Les seves cartes a l'exili prenen avui una solemnitat que fa uns mesos no hauríem imaginat. Amb l'anhel, doncs, que la pena i la prohibició de viure al país acabin per als nostres governants i no s'imposi a cap altre ciutadà per motius ideològics, llegeixo. A Josep Tarradellas, París.
estimat amic, quan us dic que sou susceptible, no vull pas dir que la susceptibilitat sigui un defecte. Faig psicologia descriptiva, no valorativa. Altrament, si un terreny hi ha on allò que anomenem qualitats i defectes sigui cosa relativa, és, sens dubte, el de la psicologia. Moltes vegades, una indiscutible qualitat, és a dir, una virtut, integrada en un determinat complex psicològic, en un caràcter donat, és positivament perniciosa i perillosa. Quan es vol valorar un element del caràcter, cal tenir sempre en compte tot el context psicològic, és a dir, el conjunt del qual aquell element forma part i encara la funció del conjunt. Ja és sabut que una psicologia de sant, ben analitzada, deixa sempre un residu demoníac i que és cosa normal en terapèutica l'ús de medicines salvadores. No conec prou el context psicològic de la vostra susceptibilitat per decidir rotundament, és clar. Però en tot cas, una susceptibilitat ben administrada em sembla molt adient a un temperament de polític. Ja veieu que si em distrec una mica, parlo com un pedant. Perdoneu-me. He trigat una mica a contestar-vos perquè us volia trametre un altre sonet. Aquí el teniu. Forma part d'un petit grup que es titularà Alba el dia que estiguin tots enllestits i a punt de publicació. No sé si us plourà, digueu-m'ho. No és tampoc tossuderia meva, però no acabo de comprendre el que em dieu sobre el famós gibrell i la suspensió de ritme que aquest mot determina en el meu vers. Jo llegeixo aquella estrofa fent una lleugeríssima pausa després de la quarta síl·laba. Escombra vil, esponja sedegada, espill rodó de l'aigua del gibrell, llana tot just, malabrigant l'anyell, marges nevats de l'última bugada. Evidentment, aquesta pausa rítmica no coincideix en tots els versos, exactament, només hi coincideix en el primer, amb una pausa gramatical, però això és normal. Records a la vostra muller, de part meva i de l'Obiols, que està treballant en un poemet sobre la creació del món. Ja no cal dir que ens plourà molt de veure-us. Amb tot l'afecte, Mercè Rodoreda. Moltes gràcies. En principi llegirà Núria Jolis, adreçada a Carla Riba, ara sí. A Carla Riba. Limoges, 24 d'octubre del 41. Amic Riba, no sé com començar aquesta carta ni amb prou feines dir-vos el que us he de dir. Primer, perdoneu-me de no haver-vos donat les gràcies, almenys per la vostra gentilesa d'enviar els versos. Segon, perdoneu l'Obiols per no haver-vos escrit i així calmar la intranquil·litat en què estàveu per la seva sort. Intranquil·litat ben prematura, però tanmateix ben justificada. Uns quants dies després d'haver rebut la vostra darrera postal, vaig ésser reclamat, junt amb altres, des de la companyia. Ja només va tornar a Limoges una tarda a buscar la maleta i una nit, inesperadament i breument, el temps just de dir adéu i de pas entre una estació i l'altra. L'estació que el portava a Doradú, on hi ha la companyia, i l'estació que se l'enduia cap a Chancelat, prop del Perinyó, lloc de ressemblament i de trasllat per a l'altra zona. No cal dir que faci comentaris, no cal que faci comentaris ni que intenti d'explicar-vos com ha estat de punyent tot això. Una davallada més a superar i una nova inquietud a esperar que el temps resolgui. L'Obiols va dir-me que faria l'impossible per escriure-us des de Sant Salat. Us asseguro que era un desig seu molt fervent. Sé que no ho ha fet. En la seva darrera carta de Zona Lliure em diu: volia escriure, sobretot, a Carla Riba. No li he escrit, no sé per què, per pudor? Escriu-li, és l'home més humà que coneixem. Suposo que a l'Obiols, si ho sabés, no li doldria el meu impudor de transcriure's aquest paràgraf. Ho he fet perquè no arribéssiu a pensar que us tenia oblidat. Fa temps que aquí es vivia amb l'ai al cor. Encara no fa un mes ja es va estar a un pas d'aquest perill, que no s'ha pogut evitar ara. Llavors, el cap de Chantier el va reclamar i fou fàcil de recuperar-lo. Ara no. Han estat inútils les múltiples gestions, tot i que fins a darrera hora hi havia una petita esperança, tan petita que ha fallat. L'expedició,
composta de 400 homes, va marxar dimarts a la matinada cap a La Rochelle. No se sap si s'hi quedaran o bé si els enviaran a llocs més perillosos. La majoria dels qui se'n van estan contents, com si després de 5 anys de drama comencessin una nova vida. Amic Riba, no doneu massa importància al fet que no us hagi escrit ni serveu la més petita engruna de rancúnia contra l'Obiols. Us en sé incapaç. Ja sabeu que se us recorda molt i que se us admira més. Doneu els meus millors records a la vostra muller. Teniu noves dels vostres fills? Per poc que pugueu, escriviu-me. Ja us aniré donant notícies de l'Obiols. Amicalment, Rodoreda. Tot seguit, Anna Maria, saludes. Bon dia o bona tarda. Només un parell de paraules. Hem d'estar molt agraïts a la Carmen Arnau que ens ha fet aquest recull immens de les cartes de la Rodoreda, perquè ara realment ja tenim una bona quantitat de coses que ignoràvem. No cal dir, per exemple, aquesta de Carla Riba que acabem de sentir, les del Puig i Ferreter que ens ha llegit ella, etc. A mi m'ha tocat una carta molt menys afortunada i que, a més, ja és la tercera vegada que es publica, que és dirigida a l'Anna Murià. Com sabeu, l'Anna Murià doncs, va ser amiga de la Rodoreda durant uns anys, després va ser corresponsal, però després no es van tractar mai més, no se sap per què ben bé. Aleshores, aquí és una carta quan ja l'Anna Murià és a Amèrica i la Rodoreda és a Bordeus de l'any 45, Bordeaux 29 del 45. Per no agradar-li escriure cartes a la Rodoreda, com va confessar Baltasar Porcel, déu-n'hi-do la quantitat de cartes, i a més de cartes inventades, com ja n'hi ha, per exemple, a la Loma, la carta és una obsessió de la Rodoreda, però no m'agrada gens escriure cartes, molt bé, d'acord. Bordeaux, 29 del 2 del 45, estimada Anna, acabava d'enviar-te la meva carta quan vam rebre l'alegria nasqué a l'acte i encara dura. Vols que et digui una cosa? Saps el famós personatge de Balzac en la comèdia humana, el metge Bianchon? Balzac, a punt de morir, exclama, convençut, si Bianchon estigués aquí, ell sí que em salvaria. Moltes vegades, quan he estat terriblement cansada, amb un començament com el d'aquells rucs que no poden tirar endavant, malgrat els crits i les avergassades, he pensat, i només de pensar-ho semblava que la càrrega s'alleugés si tingués l'Anna aquí. T'he recordat molt més que no et penses i he enyorat més que no t'imaginaràs les teves sol·licituds maternals. Quantes vegades m'havies pujat al cafè, amb llet, al castell, junt amb les notícies que l'endolcien o l'amargaven segons el vent d'on venia. Diu que a les 5 t'esperarà al cementiri. Òbviament aquest és l'Obiols, no? O bé, la família torna. Estimada Anna, vas lligada a la millor època de la meva vida. Sé que tant si ens trobem aquí d'aquí 2 anys o d'aquí 10, la nostra amistat serà tan saborosament fresca i tan colpidorament forta com quan corries pel parc una nit sense estrelles per advertir-nos que una tempesta acabava d'esclatar. Una amistat, a més, assaonada pel temps i que l'absència haurà valorat. Tinc els teus retrats davant mentre t'escric. Tant tu com en Bartra doneu la sensació d'haver assolit allò que Huxley en diu la pau de les profunditats. Jo, ai la seta de mi, canvio d'angoixes com de vestit i de la blava passo a la groga, que encara és pitjor. He passat penes i misèries. Vaig viure sola 1 any i mig. He viscut molt i he produït poc. D'ençà que els alemanys són fora, és a dir, d'ençà que sento una sensació de seguretat al meu voltant, hem viscut molt de temps sota un règim d'alertes i bombardeig. A Bordeus, els alemanys hi feien una base submarina. M'ha agafat la febre d'escriure. El drama és que no puc. Treballo fins a l'embrutiment per mal viure. Faig camises a dormir i combinacions per un magatzem de luxe. Això sí, ho faig magistralment. Tinc una màquina i un maniquí i el meu desig més fervent és de veure-ho tot en flames. Confidències sentimentals? Mercè, Mercè, com t'has tornat? Aspiro una suprema felicitat a posseir un vestit de gasa negra amb estrelles brodades, pallete, un braçalet bonic i moltes sabates exquisides. L'amor? No em vull ni en minúscula.
ni amb la majúscula. És un joc que a mi em decep. No sé mai si guanyo o si perdo. El teu fill, on és fet? Van dir-me que te l'enduies de França. Vaig respondre, no ho crec, perquè jo ho sabria. I es veu que era veritat i que això serveixi de retret. Pensa que el meu, d'ençà del mes de juliol, s'afaita i les noies ja l'emocionen. Us envio un conte, t'enviaré altres coses. No he publicat res a França, em farà il·lusió que surti a Lletres, que era una revista fundada per l'Agustí Bartra, a Amèrica. No? Perdoneu, dóna'm notícia dels meus morts. Què fan l'Aurora Jordana i en Jordana i els seus fills? La primera criatura de Closelles crec que va néixer morta, però em sembla que en tenen una altra. Què s'ha fet del grup de treball Oliver i Mangarel? Ahir vaig veure a Proa, d'Estat Català, uns versos de l'autor de la fam, mediocres, mediocres. Què fan Esbert i Maria Antònia? Escriu llarg i detallat. Tassis és a París i guanya un sou esplèndid. Montanyà també hi és, però no sé de què viu. Em penso que es deu fer valer la ondulació. Es refereix als cabells. Jo també voldria anar a París, però no tinc prous diners per intentar un canvi. La vida és difícil, es preveu que ho serà més. Això no vol dir que durant aquests anys no s'hagin fet grans fortunes, però per a nosaltres els francs han estat esquius. Escriu-me de seguida, l'Obiols també us escriurà, però és d'una lentitud enervant. 10 cartes a tothom. Et torno totes les abraçades teves i les de l'Agustí i us envio uns quants petons que mai no són sobrers. Mercè. Ara, si aquest d'això ha de parlar un senyor que es diu Pere Segura i Ferrer. A Joan Triadú, Ginebra, 14 de setembre del 60. Amic Triadú, m'hauria agradat molt venir a Can Toni Gros, però em passava que, a més d'estar completament absorbida per la feina que estic fent, se'n feia una muntanya, anar a Barcelona i de Barcelona a Can Toni Gros i haver de fer combinacions d'horaris de trens. Aquestes coses m'esgarrifen. No és que alguna vegada no vagi a l'estació i agafi un tren, però ningú no sap els martiris que passo. Això quan vaig a llocs coneguts. Ara, per embarcar-me en l'aventura de Can Toni Gros, no m'hi veig amb cor. No seria la primera vegada que el tren em deixa més amunt o més avall del lloc on en principi he d'anar. Hi hauria estat massa fort anar a Can Toni Gros i trobar-me en alguna altra banda. La vostra carta és el millor homenatge que em podíeu fer. A més, estic convençuda que no em mereixo homenatges. Potser d'aquí a 10 anys, si Déu m'ajuda, en parlarem d'un homenatge i potser no caldrà, perquè serà massa tard. En quant a la meva emoció davant d'un canonge, us puc assegurar que no hauria estat cosa fingida. I davant d'un bisbe, val més que ho deixem córrer. Estic segura que n'hauria sortit un compte de dotzena i mitja de perles. Com que jo i l'Església no ens fem gaire, l'emoció és nova, per estrenar. Us envio unes quantes flors perquè tingueu una idea del que són. No tinc temps de copiar-les totes. Em passa una cosa molt estranya. Després de molt temps d'escriure poc i amb decesme d'allunyament, ara m'he posat a escriure amb un veritable delit i com si cada dia fos el darrer dia que puc escriure i a la nit m'hagués de morir, com si no hi fos a temps. Val més així. Amb tot l'afecte, Mercè Rodoreda. Sí, el tinc escrit aquí. Sí. Ara llegirà Maria Àngels Gallego. No? Ho heu canviat? Sí. No, ja està bé. A Rafael Tassis,
Bordeaux, 25 d'octubre del 45. Estimat amic, ahir a la tarda, una veïna, exestudiant de medicina, amb una criatura de 6 mesos, encara no 20 anys i tuberculosa, em va tirar les cartes. No cregueu que aquestes veleïtats m'atreguin. És la primera vegada en la meva llarga vida que he vist tantes cartes estranyes davant meu, plenes de profecies i misteri. Amb una persistència inquietant, sortia que jo rebia un colis i una lletra, tot pregant provinent d'una femme brune. Aquest matí he rebut la vostra lletra, amb l'anunci de colis, i plena de bones notícies, però oi que la femme brune no sou vos? Quan a la carta que us vaig escriure en un moment d'ira és d'aquelles que fan més angúnia el qui l'ha escrita que el qui la rep. Ai, la seta de mi! No he pogut dir bon dia ni a vos ni a París. Més que la lluita entre el cap i el cor, que ja estava prou eixut, l'ha acabat de secar el sol d'aquest estiu i el cap no m'ha servit mai de gran cosa. Ha estat un joc entre portamonedes i bitllets. No hi ha manera de fer que aquests darrers entrin en el primer, ni fent el distret, i em migro. Sí, hem rebut l'ajut, com diu l'amic tauler. Per bé que no sigui un ajut molt generós, m'evitarà de vetllar unes quantes nits. Merci mille fois. La meva producció a l'exili? Un parell de comèdies, una novel·la i un llibre de contes. Tot a refer i no tinc temps. Sí, de tant en tant tinc una estona de lleure, em dedico a reposar. Ni a llegir, perquè estic terriblement cansada. Ja veieu que no he fet res de ben brillant. El conte que us vaig prometre i que em faria molta il·lusió que publiquéssiu, l'Olbiols el té per passar-lo a màquina, però mai no ho fa. Si em sembla que la meva lletra, que la meva mala lletra, és prou entenedora, us el puc enviar a manuscrit. I potser us n'enviaré dos perquè trieu Kermès i Felicitat. Ja em direu què us sembla. Sí, tinc ganes de tornar a casa, però em sabria greu de tornar-hi sense haver estat una temporada a París i sense l'aventura que m'hi espera, segons les cartes. Una aventura curta, però amb molt d'esclat. Demà deurà ésser el meu cant del cigne. Digueu al cràpula de Montanyà que m'escrigui dos mots, que això no costa pas un gran esforç i que després podrà continuar a repoblar la França. Si fos un màgic poderós, em ficaria dins d'aquesta carta. Abans de tancar la carta, l'Olbiols em diu que us doni records, perquè us digui que ja us escriurà i que probablement se n'anirà cap a Mèxic. Ben afectuosament, Mercè. I ara toca a Ivet Zarco i Pou. Vale, jo llegiré, perquè m'he canviat la carta a última hora i llegiré des del mòbil, em sap greu. Bordeus, 13 de març de 1946. Estimada Anna, he trigat a escriure per dir-te alguna cosa sobre els Jocs Florals de Montpellier, perquè la data del límit de recepció dels treballs no ha estat fixada encara. Sembla, però, que se situarà entre l'1 i el 15 d'abril. És secretari de la comissió organitzadora, el professor Guité, Facultat de Lletres, Rue Cardinal de Carrier, Montpellier. S'ignora encara el nom dels mantenidors, però és de segur que el president serà Pompeu Fabra. Hi ha molts premis d'Amèrica. La majoria diu que seran donats a voluntat dels mantenidors. És tot el que sé. Fa unes tres setmanes vam rebre el cafè. No cal que et digui que la il·lusió que ens va fer, ni l'alegria. Veus? Si això no t'ocasionés ni despeses ni molèsties excessives, t'agrairia que me n'enviessis de tant en tant. Jo, probablement el mes que ve, t'enviaré un altre conte. Digues a l'Agustí que em va fer molt content els seus elogis i digue-li també que els considero exagerats. I li pots dir que penso fer contes que faran tremolar a Déu. Com que no tinc temps per fer res més que sigui massa llarg ni que m'absorbeixi massa, penso dedicar-me una temporada llarga, 2 o 3 anys, a fer contes i a fer-los seriosament. Si puc treure'n alguna trentena de bons, moriré tranquil·la. El meu amor en aquest gènere és la meravellosa Catherine Mansfield, després segueix Chekhov, i l'Obiols m'ha fet descobrir Steinbeck i Hemon.
Digues a l'Agustí, sembla que canti una cançó, que he llegit mig de pressa, mig corrents, l'estel sobre el mur. Que el conte que m'agrada més que Nòmada, però ja et dic, ha estat una lectura ràpida, d'aquelles que no fan profit. Quan tindré temps per llegir, per escriure? Ah, sé que tinc per dir-te moltes coses, però em fugen del cap. Vam rebre un altre número de lletres amb la teva carta que fa perdre l'alè. No, en Tries no és a Bordeus. Abans crec que hi havia un germà seu. Fa molt de temps que vaig llegir un reportatge de Madame Candiani a un diari parisenc. No deia més que bestieses sobre el revitallament i acabava així. Les taronges a 300 francs al quilo, una poma a 50. Els nens rics mengen i els nens pobres no poden menjar. Nosaltres vivim aïllats. A Bordeus només hi ha imbècils. De París només sostenim correspondència amb Tasis. De tard en tard, creuem una tarda en Montanyà. Tu dius que estàs cansada d'Amèrica. Jo estic derrotée de França. No saps mai si l'endemà menjaràs. La vida és dura i és desagradable. Si veus en Calders, dona-li les gràcies de part nostra pel cafè. Per cada gra li envio un bon record. Avui fa un dia de vent i pluja, de núvols negres, densos i grans, clarors sobtades, un dia per passejar per la Rambla de Catalunya i respirar ben fort l'olor dels arbres que broten, i de primavera, i de terra molla. Escriu-me, escriu-me. No saps, estimada Anna, l'alegria que em fan les teves cartes. Et dic adéu. M'esperen una dotzena de combinacions i una dotzena de camises de dormir. Les he fet de pressa i almenys hi ha 30 hores de feina a cada peça. Adéu i feliç primavera. Ah, si vols escriure contes, llegeix abans Dorothy Parker i Katharine Anna Porter. T'adjunto unes 4 ratlles per la meva Montserrat Gurí. Dóna-li la teva adreça. T'escriuré una carta ben llarga un dia d'aquests. No ho he fet encara perquè estic enfeinadíssim. Records per en Bartra i en Calders. Una abraçada. Obiols. I ara la següent carta la llegirà la Raquel Calcina Galán. Bon dia. Anna Murià, París, 2 de desembre del 46. Estimada Anna, des del mes de setembre t'he començat 3 cartes i totes han quedat a la meitat. He passat un disgust terrible, pitjor que un disgust. He estat a punt de fer una bestiesa. He plorat molt i encara ploro. No exagero si et dic que estic desfeta. Cap paraula no et podrà donar una idea aproximada del meu dolor. El 19 de setembre, la Montserrat va passar la frontera i va venir a Bordeus. No tenia la nostra adreça, sortosament o malauradament. Potser hauria valgut més que tot hagués esclatat. Potser hauria estat pitjor, perquè l'Olbiols, malgrat el meu amor, malgrat tots els sacrificis que he fet per ell, malgrat tot el que m'has fet sofrir, continua i continuarà essent el marit de la seva muller. Em deixarà, no em deixarà, només Déu ho sap. Ell continua impenetrable, amarat, suposo, de 15 dies d'amor matrimonial, mentre la Mercè, desfeta i bastant tràgica, feia les maletes i fugia a París, decidida a no veure'l mai més. I al cap de 2 dies ja li escrivia demanant una mica d'amor. Ara ell també és a París i començarem a fer la revista de Catalunya. El dia que ens veurem, amb tu ja t'explicaré detalladament tot el que ha passat. He pensat molt en tu i m'has fet molta falta. Em preveig un futur desastrós. Em venen temptacions d'escriure-li, a ella, de dir-li-ho tot, però què guanyaré? I a vegades voldria anar-me'n ben lluny i oblidar, però em sento sense forces per començar una vida nova. És trist, molt trist, perquè l'Obliols és la persona que he estimat més a la meva vida. I ella tornarà, ho sento que tornarà. Passar la frontera és una passejada i encara gràcies que no es quedi. Hem rebut tot el que ens heu enviat i deus estar ofesa perquè no t'he parlat, però ja et deus fer càrrec del meu estat d'ànim. Ni escric ni faig res. No em puc treure del cap ells dos junts, tendres, palpitants, després d'aquest buit de temps, retrobats. Tot això sóc un infern i no puc fer res, Anna, res. Ell m'estima, però ella també. I hauré de viure d'engrunes, jo, que ho he tingut tot. Escriu-me, t'abraço ben fort, Mercè. La meva adreça, 21, Rue de Cherchamidi, París. L'adreça de la meva mare, Manuel Argelon 8, Sant Gervasio, Barcelona. Diu l'Olbiols que si voleu enviar originals per la revista, podeu enviar-ne i ell ja us escriurà. Quin cas. Gràcies.
La següent, Núria Bazaja. Bueno, aquesta carta puja una mica el to de l'última. 17 de març de 1947, a Anna Murià. Estimada Anna, no estiguis enfadada amb mi. T'havia començat una carta que no vaig tenir força per acabar. Pensa que estic passant una tragèdia i que amb prou feina si tinc força per aquesta lluita diària que per mi representa llevar-se i viure. L'Obiols m'ha dit categòricament que vol tornar a casa seva. Jo no tinc una rival, Anna. El que veritablement tinc és un enemic. I l'enemic és l'home que estimo. L'Obiols es va buscar una dona per passar a l'exili. Era massa complicat de fer venir la seva família. I era més fàcil el que ha fet. Jo no diré que sigui un mal home, però sí que et puc afirmar que no és bo. I que del que ha fet amb mi vulgarment se'n diu una canallada. Viure amb ell ara és un suplici. Sempre l'he sentit preocupat, però ara el sento absent. Tu creus que la Montserrat hauria vingut si durant tots aquests anys ell no hagués alimentat l'amor? He passat 3 anys a Bordeus, Anna, i això no està bé que ho digui, treballant per l'Obiols. Tot el pes fort de la casa queia damunt meu. I ell anà escrivint cartes dient ara ja falta poc. T'imagines la meva capacitat de dissimulació? L'esforç immens per salvar una mica de cosa d'aquest naufragi? L'Obiols es podrà florejar, anys a venir, d'haver desfet la vida de la Mercè Rodoreda. Perquè la pura realitat és aquesta. M'ha desfet la vida. Amb el seu caire candorós i el seu cervell ben muntat, d'home que sap què vol. Faré un disbarat tornant a casa? No ho sé. Què espero? Per què aguanto? T'asseguro que cada dia em vaig morir una mica i no puc més. Però encara el veig. Si l'amor em manca, encara el tinc al costat. Encara el sento vora el meu a la nit. Jo, que he sublimat tant aquest acte de dormir junts, l'única pau potser del nostre amor. Potser viure en separar-nos? Quina agonia, Anna. En fi, envejo la teva felicitat. El teu fill de l'home que estimes. Bé, deixem els assumptes del cor. No, no faig camises. Treballaré a la revista. L'Oriol parlarà en el segon número de l'Arbre de Foc i de Marcies. Ja hem donat els vostres originals al comitè de redacció. Fabra, Cabot i Carné. A mi personalment m'ha agradat més Marcies que l'Arbre. El considero superior. Però en poesia, saps, no hi entenc gaire. No facis com jo i escriu-me. Les teves cartes sempre em fan bé. Oi que tu i jo sempre serem amigues? Ah, no conec la senyora del teu pare, però en tinc bones referències. Es veu que és gran o envellida, però mentre el teu pare ha estat malalt s'ha portat admirablement, perquè no li faltés res, i això en temps difícils. No us aconsello que vingueu. Si veiessis com vivim, t'esgarrifaries. Una cambra de minyona en un 6è pis. Petita com un cop de puny i sense aigua. Un desastre. Però cedida gentilment per la germana de Nicolau. Adéu, Anna. Avui tinc un dia de suïcida. El trauma no ha cicatritzat. Sagna sense parar. Adéu. Records del teu home, Mercè. Llegeix Jordi Espinet. Hola, bon dia. La carta està adreçada a Jordi Gurguí. Llavors hi ha un peu de pàgina que val la pena de llegir, que diu carta mecanoscrita i la primera conservada de Mercè Rodoreda al seu únic fill, Jordi. Vivia amb la mare de Rodoreda, Montserrat, a la casa familiar del carrer de Manuel Angelón. Totes les cartes a Jordi Gurguí i Margarida Puig, AMR, que és una signatura que no sé què vol dir. AMR, bueno. Arxiu Mercè Rodoreda. Vale. París, 1 d'octubre del 1948. Estimat Jordi, sí, vaig rebre la teva esplèndida carta. Vale. No, ja notes el peu de pàgina, però no les llegeixo. Continuo llegint. Però torno a començar. París, 1 d'octubre del 1948. Estimat Jordi, sí, vaig rebre la teva esplèndida carta, però no l'havia contestada simplement perquè estava segura que a primers de setembre ja seria amb vosaltres. Desgraciadament la cosa s'allarga i tot i que em penso venir aviat, no vull passar més sense escriure't. Els senyors Erben, quan van venir, em van fer 1000 elogis de tu i em van dir que era simpàtic, tan simpàtic i tan bon xicot, apreciació que em confirma l'àvia cada vegada que em parla de tu.
fora d'unes quantes queixes pel teu deliri d'anar-te'n al llit a les 15. Trobo molt bé i molt interessant el teu treball, perdó, i crec que és un encert haver-lo escollit, ja que estudiar una carrera no et tentava massa. Al capdavall hem de pensar que tu has estat un noi, com n'hi ha centenars, per no dir a milers, una mica fet malbé per la guerra, car quan hauries pogut formar-te tot era desordre i angúnies. No et preocupis, però, que estic segura que aniràs molt endavant si perseveres en la teva feina. És una manera de guanyar-te la vida amb el temps molt eficaç. Això sí, procura no quedar-te al començament i no et dolgui d'estudiar ni t'espantin les dificultats. Pensa que tot esforç dona el seu fruit i si la feina que fas t'agrada, tot anirà bé. Em fa molta il·lusió saber que tenim ràdio, tot i que no sàpiga callar. Ja m'agradaria veure't al mig d'una d'aquestes festes embogidores que organitzes i que deuen assassinar l'àvia. Quan seré aquí les continuarem, Déu ho vulgui i l'àngel bo. Ara que potser l'endemà m'haureu d'agafar amb una pala i portar-me a la clínica amb Bayard perquè estic acostumada a una vida molt quieta i tranquil·la i el soroll no s'ha fet per mi. Però vaja, farem festes i potser fins i tot a les meves belleses aprendré a ballar. Ja ho veurem. A més, espero veure aquesta mena de cau de bruixot que deu ser el teu taller ple de fils i filobarquins i tornavisos i algun martell de tant en tant. Aquest matí he rebut la vostra targeta amb l'espelma encesa. Espero que portar-la encara encesa. Espero portar-la encara encesa i ben poc consumida. M'ha fet molt contenta i ha estat un bon despertar. Ah, espero amb impaciència veure el famós bigoti. Deu semblar un galant jove de pel·lícula, un d'aquells desfacedores d'entuertos que sempre acaben casant-se amb la noia més bonica del poble després d'haver ficat a la presó tots els traïdors que li volien mal i que ja havien segrestat el seu pare perquè no els volia donar el registre de la mina d'or que havia descobert un dia que anava a cavall per un congost ple d'esbarzerars i de serpents boes. Bé, bromes a banda, espero veure't amb veritable impaciència i m'agradaria que m'ensenyessis Barcelona perquè me'n recordo poc i serà molt bonic de veure-la amb tu, de veure-la amb els teus ulls i a través de les teves explicacions. No t'espantis, però. Ja sé que tindràs molt poc temps i que t'agrada anar més amb els teus amics i parlar de noies i respirar ample. Pensa que, encara que no ho sembli, estàs a l'edat més bonica de la vida. Diverteix-te força i treballa impetuosament. Adéu. Una abraçada ben forta de la teva mare. Fins al mes que ve, potser. Segur. Adéu. Mercè. Maria Núñez. Bon dia. A Rafael Tasis, París, 31 de desembre de 1948. Estimat Tasis, primer de tot, feu-me la bona cara i llanceu per la finestra el ressentiment, que deu ésser fort, car no heu contestat la carta que O us va escriure fa cosa d'un mes, ni ens heu enviat cap calendari. Si us dic que, dels jocs ençà, he suportat dues grips, podré entendre-vos? I que, esperant tenir d'un moment a l'altre el passaport, han anat passant els dies i els mesos? En fi, confio en el vostre bon cor. I hi confio perquè necessito de la vostra amistat que em faci un gran favor. Es tracta de la meva mare. No està bé i es troba en una situació econòmica molt difícil. Situació que és molt possible d'arranjar tenint com té la casa i podent hipotecar-la. Per carta no ens podem entendre, perquè ella es queixa poc per no amoïnar-me i em diu les coses d'una manera poc clara. Em parla, per exemple, d'un préstec que vol fer i em diu que no es vol decidir fins que jo vingui. Però el meu passaport no arriba i en les seves darreres cartes la trobo molt deprimida. Seria demanar-vos molt que l'anéssiu a veure com més aviat millor? Jo li acabo d'escriure i li dic que faci no un préstec, sinó una petita hipoteca, 40 o 50.000 pessetes, per exemple, però que la faci immediatament, sense esperar que jo arribi, perquè no tinc la menor idea de quan em serà possible de venir. No sé si hi ha alguna cosa complicadíssima, no sé si hi ha cap dificultat per fer aquesta hipoteca,
però em penso que per ella això serà una cosa complicadíssima i que no sabrà què fer ni a qui parlar-ne. És per això que us demano que l'aneu a veure i que l'aconselleu i que, si ha de fer alguna gestió una mica complicada, vulgueu ajudar-la. Altrament, si heu aconseguit que us fessin alguna liquidació de la revista, li podríeu donar de la liquidació una quantitat petita, 1.000 pessetes, per exemple. Ja sé que us demano una cosa moïnosa i que teniu prou feina perquè us pugueu permetre el luxe de perdre temps, però és que tot aquest afer em preocupa molt i no estaré tranquil·la fins que no sàpiga per vos com està. Em sembla que resoldre aquest problema de la meva mare no serà molt llarg ni molt difícil. Però us asseguro que estic molt preocupada i una mica desesperada perquè des d'ací no puc fer-hi res. La setmana entrant tornaré al consolat a veure què passa perquè trobo estrany que després de tants mesos d'haver fet la demanda del passaport encara no sàpiga res. Ahir vaig veure la Jalet i em va dir que us havia trobat amb l'Emília. Ja deveu saber que se'ns ha mort en Fabra. Va morir d'un atac de cor tornant de Perpinyà, on havia passat el Nadal. Ja heu vist que en els jocs han fet polseguera. Si us interessa saber detalls, digueu-m'ho. Amb records d'en Joan per a tots i amb records meus per a l'Emília i pels fills, rebeu el meu afecte. Bon any, Mercè Rodoreda. És el torn de Laura Santacreu. Bon dia. És la carta que fa Sent i està adreçada al senyor Domènec Guansé, Santiago de Chile, París, 31 de gener de 1950. Estimat Guansé, fa molts dies que us vull escriure, tants que ja ni gosa de comptar-los, però ultra que he estat malalta, he hagut de treballar qui sap lo, que ara sí la vida és difícil com sempre, encara que París compensi amablement de les angoixes i els treballs que imposa als que s'hi aturen, però no vull trigar més. Ja no cal que us digui la sorpresa que vaig tenir quan vaig llegir la vostra traducció dels meus sonets. Qui ens ho havia de dir fa 10 anys que jo escriuria versos i que vos me'ls traduiríeu? És com si ara m'afirmessin que l'any vinent escriureu una sonata per a violí i que jo la interpretaré a la sala Pleyel. La traducció em va plaure molt, tot i que la meva competència sobre la matèria és infinitament discutible. Pocs dies després de rebre-la, em van trametre, de Montevideo, la versió de J.C. Avellà. Potser, en certs indrets, era més fidel que no la vostra, però per 10.000 altres raons, la vostra era la que em feia més il·lusió. M'han escrit que les publicaran totes dues, i ara us hauria de dir tot allò que escau de dir en aquests casos que tractaré de resumir amb dos mots. Moltes gràcies. Què feu? Es diu que tots els de Xile sou milionaris. De vos m'estranyaria, i no pas perquè pensi que no us ho mereixeu. Així, en tot cas, hem tingut de maldar per sobreviure. Només hi hem mig reeixit. Pràcticament estem com quan érem hostes del castell, amb més experiència, és clar, que ja és molt. No he pogut treballar massa cosa que potser caldria celebrar. 2 llibres de contes, 2 novel·les a mig fer i versos. Ara fa temps que només faig versos. I pot ser per un procés d'adaptació intel·lectual a una curiosa paràlisi del braç dret que em comença ara fa uns 3 anys i que em permet de fer-ho tot menys d'escriure. Els metges francesos en diuen la cram de l'écrivain. A despit dels tractaments que segueixo, no noto cap alleujament i ja duc fent un esforç, no puc escriure ni mitja pàgina. No he tingut més remei que acostumar-me a escriure a màquina. Tinc bastant avançat món d'Ulisses i tants projectes com vulgueu. No sé si ja sabeu que el dia 30 de desembre a la Cambra de Diputats de París es va aprovar per unanimitat un projecte de llei sobre l'ensenyament de la llengua catalana a les escoles primàries i als liceus dels departaments del migdia i sobre la creació de 4 càtedres de llengua i literatura catalanes a les universitats de Montpellier, Tolosa, Bordeus i París. Això compensa de 10 anys d'exili. Em plaurà molt si m'escriviu. Doneu records a Berenguel. Amb tot l'afecte, Mercè Rodoreda. Postscriptum. Voleu donar les gràcies de part meva a Ena, que signava Germanor,
una nota sobre la revista de Catalunya en la qual parlava elogiosament de mi. Això s'esdevingué el mes d'agost de 1948, però jo no ho he vist fins ara. Ara sí. Provem amb Ramon Pinyol Terrens. Bon dia. Aquesta carta és adreçada a Jordi Gurguí, que com se'ns ha dit abans és el fill de Rodoreda. És una carta que canvia bastant el to de les que hem llegit fins ara, tot i que lliga amb una de les anteriors. Porta data de 26 de desembre de 1954, no el lloc, suposo que Ginebra. Estimat Jordi, tinc dues cartes teves per contestar i no vull passar ni un dia més sense fer-ho. Estic contenta perquè veig que, malgrat les dificultats, vas tirant endavant. I més contenta perquè veig que ets treballador i intel·ligent. Guanyar diners és molt difícil i estic segura que et sortiràs de tot perquè ets emprenedor. Desitjo que l'any que comença sigui per tu de completa felicitat, que et puguis casar i que puguis tirar endavant amb el teu negoci. Jo ho vaig fent. No estic bé del tot, però estic millor que ara fa 3 anys. De totes maneres, si estic bé és perquè he de cuidar-me una mica com si no ho estigués. És a dir, he de fer molta atenció amb tot, règim i el màxim de tranquil·litat que em puc permetre, etc, etc. Comprenc el que em dius de la iaia. Has de pensar que ella t'ha pujat i que li sembla que tots l'estimem poc. Tu, com és natural, ets un home i fas el teu camí. Jo perquè estic lluny, tot i que faig tant com puc per ajudar-la. Però és natural que, ara que té anys, es trobi que necessita més afecte que quan en tenia menys. És a dir, es troba en un moment en què necessitaria que tots estiguessin per ella. Jo que la que recordo de tant quan era jove i bufona i sempre tan alegre i animada. Em dius que a veure si un miracle faria que poguéssim estar junts. Aquest miracle, estimat Jordi, és un miracle que depèn del teu pare. I el teu pare té totes les cartes a la mà per poder-lo fer. Per què, quan vaig venir, no em va rebre millor? Qui et diu que jo no m'hagués quedat aleshores si, en comptes de dir-me que Déu t'ajudi, m'hagués proposat d'ajudar-me a ell? En realitat, tot això són històries de vells que faltaria molt poca cosa per arreglar-les. Bé, estimat Jordi, desitjo molta felicitat i benestar per aquest any que comença, amb una bona abraçada per tu i la Margarita. Records als pares de la Margarita. Una abraçada, adéu. Mercè, no diu ni mama ni mare. Esther, no sé què vol dir, Matalí. A Rafael Tassis, Ginebra, 29 de febrer del 56. Estimat amic Tassis, he estat molt contenta de veure la vostra lletra. No vull dir carta. Quants anys feia que no ens havíem escrit? Val més no comptar-los. Com podeu veure, sóc a Ginebra, el país, ciutat, més agradable a l'estiu i més ensupit a l'hivern. De tant en tant vaig a París, renovació de visats, i tant allà com aquí tinc una mica la sensació de ser un fantasma. El mes de juny de l'any passat vaig ser a Barcelona, 3 o 4 dies, a casar el meu fill. No vaig anar a veure ningú, estava cansadíssima i encarada a tots els meus problemes familiars. Fa un parell d'anys que no guixo gaire, tot i que estic millor de salut que en fa 4 o 5, vaig arribar bastant avall, aquest canvi de París a Ginebra, a París hi estava profundament arrelada, m'ha fet més mal que bé. Potser, en el fons, i em penso que és això i no cap altra cosa, es tracta d'una qüestió d'edat. Visc bastant deprimida i això fa que la meva producció literària se'n ressenti. Miraré, és clar, d'escriure alguna cosa per al Santa Maria. No tinc cap conte de 25 pàgines i si treia m'aniria molt bé perquè sempre serien uns quants centímetres per a la meva mare. I vosaltres què feu? Estic completament desconnectada de tothom i tot i que sóc bèstia ferèstega, a vegades trobo a faltar molt estar sense amics a la vora. Ja sabeu, suposo, que ha mort Puig i Ferreter. Era, malgrat tot, una de les poques persones amb qui podia parlar de coses nostres. Ell i la Gelet, aquest darrer, és clar, en pla més de visita. M'agradaria escriure a l'Arbó. Em podríeu donar l'adreça de l'Ateneu? És a dir, mai no em recordo de com se'n diu ara. Si us vaga, feu-me 2 mots i estigueu segur que em donareu una alegria. Doneu tot de records a Madame Tassis i a tots els de casa vostra. Amb una bona abraçada, Mercè Rodoreda, records de l'Ubiols. Ara li toca a Laia Martín Martí. Anna Murià.
19, Rue Bidolet, Genève. Ginebra, 29 octubre del 56. Estimada Anna, vaig tornar de París i em vaig haver de ficar al llit amb una grip solemne. Encara estic empiucada, tot i que ja faig vida normal. Per tant, aquesta carta serà més per donar senyals de vida que no pas per fer història. He de fer un esforç per centrar la meva atenció. Em sembla que vaig rebre la teva última carta a Varna, fa 7 o 8 anys, i la vaig rebre a Varna, on me la va enviar l'Obiols, perquè hi havia anat a vendre la casa de la meva mare. Va ser una mena de parany. La meva mare m'hi va fer anar amb l'excusa de vendre la casa per veure si jo em reconciliava amb el meu marit. És a dir, vaig anar a tenir disgustos. Ajuntats amb la misèria negra que passàvem a París, van fer un petit feix. Feia vestits de ganxet per una casa de modes, exactament per Henri a la Pensée. Després d'haver passat per una senyora catalana refugiada que es dedicava a explotar altres refugiades, tot plegat va acabar amb una anèmia, complicada amb espasmes intestinals, que és una cosa molt empipadora. Si un pur miracle no hagués resolt la situació econòmica, ara no et podria escriure. Fa 2 anys i mig que som a Ginebra, on van tenir un contracte de l'Obiols per 3 setmanes. Després de 2 anys i mig de ser en aquesta terra, encara m'enyoro de París. A Ginebra m'hi han passat moltes coses desagradables, però a part d'això sempre m'hi he sentit exiliada. A París, malgrat la misèria i les penes, em sentia a casa. Aquí sempre m'he sentit exiliada. A mida que em vaig fent vella, el més lleuger canvi de decorat em fa mal. I vosaltres què feu? Estic molt contenta dels èxits d'en Bartra. Com s'ha fet perquè li publiquessin a París? Digues-li que no he llegit Els fugitius, ni ganes. Sembla que l'Obiols hi té uns amors venals i banals. La novel·la d'Aguasí l'hauríem d'escriure nosaltres. Plego perquè em canso. Vaig rebre el xec, tot va anar com una seda. Aviat seré àvia. Adéu, abraçades per tots dos. Moltes abraçades, Mercè. I ara li toca en Giuseppe Grilli. La carta que llegesc és de les familiares i adreçada a la mare del marit, senyor de la casa, de Mercè Rodoreda. Ginebra, 30/9/1957. Estimada Margarita, acabo de rebre la teva carta i la contesto immediatament. Perquè, si no ho fes així, la deixaria, com sempre, per l'endemà. I com que sempre hi ha un endemà, veig que em vaig esverar inútilment, però val més així. Ara, que no sé per què la iaia es diverteix d'aquesta manera. El dia que me'n vaig anar de Barcelona, el mes d'abril passat, mentre esmorzaven, em va dir: ai, quina nit, amb l'arrullo de les infermeres, sempre cantant, cantant. És clar, em vaig posar a riure, perquè no he cregut mai que sentís músiques. I aleshores, amb una de les mirades més intel·ligents que mai li haig vist, va dir: els que es pensen que estic boja ja van ben arreglats, però si no hagués rigut, ella hauria tingut una gran satisfacció de veure que jo no m'espantava. En fi, una pura comèdia! El fet que digui això no vol dir que no m'estimi la meva mare.
Al contrari, si tinc bons records, són els de la vida a casa, fins que vaig tenir 12 anys. Després es va espallar, però no pas per culpa de la meva mare. Bé, estic més tranquil·la. Com que a mi els nervis no em fallen mai, estava preocupadíssima, imaginant drames de tota mena. Ara tot va millor. No em sé avenir, esclar, de la malifeta de la gala ballarina, Ramon. I aquests diners que ha fet volar, vols dir que no el podeu recuperar-los? És lamentable que s'hagi portat malament amb el Jordi. Sobretot perquè el Jordi l'havia arribat a tenir-li una confiança sense límits. I em penso que la feina, si heu de fer-la sols, ha de ser molt pesada, però per no dir impossible de fer. Les coses no van mai com un voldria que anessin. Estic convençuda que quan vindré no coneixeré el nen. Per la foto sembla molt intel·ligent. És bufó. Bé, estic esperant venir. Si el pare del Jordi fos d'una altra manera, vull dir, si fos més generós, vindria més sovint. Què hi farem? Una bona abraçada i els millors records meus als papàs. Ah! La iaia ha rebut sempre les cartes amb cèntims a dins. És a dir, sempre me n'havia acusat rebut amb una gran regularitat. Tot plegat, una mica de misteri. Adeu i gràcies per la carta. Un abraçat al Jordi quan sigui aquí. Ara... Juan Miguel Ortiz Reparaz. Jordi Gurguí. Ginebra, 18/9/58. Estimat Jordi, a l'últim et contesto. Ja saps que escriure cartes és més costós. Quan era jove feia una cosa molt bona. Escrivia una carta, me la guardava uns quants dies i a l'hora d'anar-la a tirar, l'esquinçava, perquè tot el que havia escrit em semblava vell i ja pensava dir altres coses. I gairebé mai no em contestava cap. Bé, la teva carta és una veritable preciositat de xifres. 50.000 pessetes per aquí, 80.000 pessetes per allà, 5.000 pessetes per una altra banda, negocis, cotxes nous, ampliacions de negocis, ofertes de col·locacions. El teu pare, quan dic el teu pare, sempre fatalment em venen a la memòria aquells versos de Serafí Pitarra. El teu pare, que Déu l'hagi perdonat, era un mestre d'aquí honrat, com son fill present ho és ara. Pel que dius, es veu que li agrada actuar en l'ombra, com la gent de mala vida. Ja veus que estic de bon humor. No sé què ho fa perquè no tinc gaires motius per estar-ho. La vida ve així. El món humor gratuït és per ajudar-te a anar passant. D'ell i de l'amic Xicola em podrien dir els dos Joans. Ara que a Joan Xicola, amb les molèsties que es pren, no sé pas què se li ha perdut en aquesta galera. Tot i que li agraeixo molt el que fa. Bé, ja deu saber que per la iaia que em vaig torçar el peu i que vaig coixa. No sé per què t'ho explico, ja ho sap tot Barcelona. Sense que la iaia m'ho digui, en les cartes que m'escriu, llegeixo entre línies el que passa. El meu peu amenitza unes quantitats esglaiadores de plantades de figura amb la Paz, la Júlia,
la senyora Balada, l'Agustina, em sembla que no em deixo cap. Espero tenir-lo bé d'aquí una quinzena de dies perquè he de tornar a Viena, on suposo que saps que vaig estar fa poc. El 10 d'octubre faré 50 anys i tu sembla que n'has fet 29. Les actuacions en l'ombra del teu pare són, doncs, extremadament ridícules, tenint en compte que tots som majors d'edat. Em fa l'efecte d'aquelles persones grans que quan veuen un nen petit comencen a parlar engargussat i a tocar-li la barbeta, tot fent tilín, tilín, i no s'adonen que la criatura se les mira amb els ulls rodons, convençuda que acaben de sortir del manicomi. Què hi farem? Val més que t'ajudi. Encara que sigui amagat darrere un feix de canyes americanes, que no pas, que no fer res. Bé, estimat Jordi, espero venir a veure-us, però no puc donar cap data. Em sap greu. He escrit a la Marga. Ah, a Candelles d'acceptar una oferta i treballar per a una sola casa. No sé què en penses, ni si ja ho has deixat córrer, però és llegir-te molt, és lligar-te molt i deu ser menys divertit. Ara que, si ho trobes convenient, jo no he sabut mai de donar consells. A vegades es cometen errors. Bé, ara sí que et dic adéu. Una bona abraçada de la teva mare, Mercè. Ara és el torn de Pere Viladot. Rafael Tasis. Ginebra, 23 de novembre del 59. Estimat Tasis, així que vaig rebre la teva carta amb l'adreça de Triadú, vaig enviar el compte. Gràcies. A mi em va demanar si volia col·laborar un tal Estrader, que sembla que és l'organitzador d'aquest llibre homenatge. M'ha tocat, com a pecat capital, la luxúria. He fet el que he pogut, i a qui fa el que pot no se li pot demanar gran cosa més. Fujo una mica per la tangent. El conte es diu Rom Negrita, i faig sortir 5 paletes, reunits en un bar, perquè han hagut de plegar més d'hora degut a la pluja, i es passen tota l'estona discutint d'unes sabates que un dels paletes vol vendre. Hi ha una mica de luxúria, però molt poca, perquè no sigui dit. A tu es veu que no t'hi van convidar, no perquè et considerin poc pecador, sinó perquè et consideren sant. Si t'embalsamen, avisa'm. Quant a la novel·la, no em faig massa il·lusions. M'agradaria, com és natural. No pensis que et conquisti perquè siguis jurat. Crec que en els premis s'ha de fer tot el que es pugui per premiar el que està bé. Saps alguna cosa de les germanes Bronté? Vull dir, els Goytisolos? I de Castellet? És a dir, d'aquests catalans tan infeliços que escriuen en castellà perquè es pensen que la fama els vindrà per la banda de Madrid. Cap d'aquests catalans que escriuen en castellà no arriba ni a la sola de la sabata d'un castellà de debò. Perquè l'escriure és una qüestió d'estil i Juan Goytisolo és un minyó sense estil. No sé per què m'embranco amb tot això. No val ni saliva ni paper. Em sembla que vius d'il·lusions quan dius que tens un altre net, fora de la Maria del Mar i de la Nuri. Bona nit i bona hora. Adéu. Una abraçada per a tu i una altra per l'Emília. Mercè. Ara li toca a Rosa Cadafalch. Us llegiré una carta breu, aquesta, que està adreçada a Xavier Benguerel. Ginebra, 18 d'agost de 1960. Estimat amic Benguerel, vaig rebre la teva carta fa 2 dies i encara em dura l'emoció. Vaig enviar els 3 contes al concurs de Cantoni Gros per pura casualitat. Estic molt contenta que t'hagin agradat. La Mainadera és el darrer que he fet i potser de tots els que he fet
és el que m'agrada més. Fa una temporada que estic bé per escriure. I escric molt. Escriure és difícil, i és difícil arribar a saber trobar les coses que són essencials. Vaig rebre carta de Triadú. Es veu que els contes també li han agradat. Em preguntava si vindria a la festa. No vindré. El temps era just i amb una gran confiança et diré que una festa m'esgarrifa. No et puc dir per què, perquè no ho sé. És un misteri. M'agradaria ser-hi. Segurament en sortiria un conte. Veure un canonge em faria molt efecte. I dinar a casa de la Filomena deu ser molt bonic. Però no sé. No és que mai hagi estat molt sociable, però cada dia em trobo més índio. I m'ha agafat la por de perdre el temps. N'he perdut tant que ja no em puc perdre més. I si algun dia arribo a escriure com jo vull escriure, no em penediré de res. Gràcies per la teva carta tan entusiasta. M'ha fet molt de bé. Amb una bona abraçada per tu i per la Rosa, rep tot el meu afecte. Mercè. I ara... La Imma Barrientos. Hola, aquesta és una carta a Joan Prat. Hi ha una nota a peu de pàgina que llegiré abans per entendre millor el que diu. És una carta escrita a màquina sense data, probablement escrita a Ginebra el setembre de 1960. És l'única carta de Rodoreda a Prat d'aquest any, en el qual n'hi ha moltes d'ell. Sembla la contestació de la del 14 de setembre de 1960, en què li escriu, entre cometes, inconvenients, primer paràgraf, a l'hora de fer la quarantena, Quimet té prop de 40 anys, molt més endavant, quan comença la Guerra Civil, sembla que en tingui 25. Concreta bé les dates, les edats i pensa en els anys que passen. Armand Obiols, cartes a Mercè Rodoreda, de l'any publicat l'any 2010. Ara ve la carta. Ginebra, setembre de 1960, amb interrogant perquè se suposa. Joan, tots aquests dies he treballat en l'acabament de Colometa. Ara l'agafaré tota des del començament, mirant bé tot el que em dius i arreglant coses que s'han d'arreglar i que només puc veure jo. Per exemple, tot el que diu Quimet del dimoni ha de ser molt més bonic. L'ha de comparar pels colors amb una mosca vironera, que són negres amb reflexos blaus i vermells. Perquè al final, la Droguer i Colometa cacen una rata i la rata esventrada té tres mosques vironeres al damunt, negres amb reflexos blaus i vermells. Tinc un mes de temps. El termini d'admissió acaba el 31 d'octubre. El jurat del Premi Sant Jordi és un jurat institucional. Jordi Rubió, president. Agustí Calvet, Gaciel, entre parèntesi. Martínez Ferrando. Joan Pons. Josep Pla. Joan Petit. Joan Fuster, secretari. Fer la quarantena vol dir que després d'haver tingut una criatura, un marit i muller han de fer bondat 40 dies perquè la matriu encara està oberta. I per què diuen que són els dies que la Mare de Déu va trigar a poder fer no sé què? En fi, com que em començo a posar nerviosa, he de procurar prendre molta meprolet i dormir com un soc. Només així la Colometa podrà volar en l'aire. Me'n vaig a comprar-me dinar. Són les 12 i potser no hi seré a temps. Adeu, Mercè. Diu una nota. No he posat ni accents ni he corregit faltes de màquina. Ja te'n faràs càrrec. Això està afegit a mà. Ara, Maria Àngela Villalonga. Per cloure ja aquesta lectura de les cartes de guerra i d'exili de Mercè Rodoreda. Aquesta carta és dirigida a Josep Tarradellas, París, 27 de gener de 1949. Senyor Josep Tarradellas, París. Estimat amic, he estat una mica malalta i per això no us escric fins avui. Davant d'aquell sobre tan gros, vaig pensar, aquí dins hi ha posat el plàstic. El que hi havia era la susceptibilitat. Dèieu que no éreu susceptible. Jo em jugo el meu prestigi de psicòleg, relatiu, és clar, a dir que ho sou, i exageradament. Ja sé que un polític no s'ha de deixar portar per les passions, que ha de ser tot raonament i astúcia, que ha de desar els sentiments que fan nosa
i no dubto gens que ho feu. Però de tant en tant, un excés de susceptibilitat explota i aleshores us poseu a matar mosquits a canonades. La conversa del tren, entre la fresa de rodes i de fustes i amb excés d'orelles expectants, no em va pas deixar très fier, o no, al contrari. Els meus múltiples complexos d'inferioritat no m'ho permeten. Me n'ha quedat un record de crits, de roncs, de calor desagradable, atenuada per unes quantes onades de perfum de taronja. Sobre el problema de l'intel·lectual i de la política, teniu tota la raó, però caldria potser matisar una mica la vostra tesi. En primer lloc, perquè hi ha un cert tipus d'intel·lectual que reïx plenament en política. Per exemple, Prat de la Riba, o bé Lenin, que si hagués mort l'any 1917 hauria passat a la història del socialisme com un simple doctrinari. En segon lloc, perquè és molt difícil quan es tracta d'un polític o d'un intel·lectual que vol fer de polític, de determinar amb precisió quina ha estat la seva eficàcia, és a dir, el seu valor real. Hi ha casos, és clar, sobre els quals tothom està d'acord, Cavour o Bismarck o Disraeli. Són casos extrems. El pla de la política és un pla de coses relatives. Reeixir-hi o no, de vegades, és un pur atzar. Molt sovint, tot depèn d'una mort oportuna. Ciceró no faria una mala figura com a polític si hagués mort l'endemà de l'afer de Catilina. I si Lenin no hagués mort l'any 24, potser ara viuria a Mèxic i el citaríem com a model de pedant perillós. Què pensaríem de Macià si hagués mort l'endemà de Prats de Molló? I és que el problema no es pot posar en termes absoluts. El mot intel·lectual és altrament una mica vaga. Si ens limitem a Catalunya i si diem que un intel·lectual és un home que aspira a produir una obra literària, ja sigui de pura creació o simplement erudita, el problema per a mi s'aclareix molt. L'intel·lectual català té, del Renaixement ençà, una manera de fer política i només una, produir en català. Si els nostres intel·lectuals s'haguessin limitat a llur missió, Catalunya, evidentment, hi hauria guanyat molt. Seria absurd que vos, demà, decidíssiu d'aprendre el grec per traduir Aristòfanes, posem per exemple. Però encara ho seria més que Carles Riba volgués ser diputat. Carles Riba és massa intel·ligent per tenir una idea com aquesta. N'hi ha d'altres que l'han tingut o que la tenen. La política reclama unes qualitats que cap intel·lectual, en principi, no posseeix. Són massa incompatibles amb les seves. I no parlem ja dels mitjos intel·lectuals. La gent que, de fet, té més tendència a fer política. Poden ser desastrosos. Deixeu actuar sol una temporada al nostre amic Pi i ho veureu. M'ha plogut molt el que em dieu del meu sonet. No acabo d'estar d'acord amb vos, però en l'afer del mot gibrell, per a mi no és un mot vulgar, o és el seu femení, és clar. Morens, les penjades, poetitzen una mica el seu món. Però només una mica. En el pla purament formal, el mot gibrell em dona el so de la ella final, que serveix d'eco a la ella del mot espill, una R que m'equilibra la del mot rodó, i sobretot la I, que amb les dues del mot espill i aigua, dona al vers, em sembla, una transparència, tota líquida. No crec pas, com Verlaine, que calgui en el vers de la musique avant toute chose, però aconseguir una música adequada al contingut em sembla que ha de ser un dels objectius del poeta. Potser, en aquest cas, no he reeixit del tot. No he escrit encara Filoctetes, però us envio un sonet dels que us havia promès. No és pas de la sèrie d'Ulisses. A mi em plau. M'heu dit coses tan pertinents sobre les penjades i en general sobre poesia que m'agradarà molt, i us ho dic ben sincerament, de saber què en penseu. Molts records a la vostra muller. Amb tot l'efecte, Mercè Rodoreda. Sí. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència, per escoltar tan atentament aquestes cartes que mereixen la pena de ser escoltades tan atentament. I ara, si ho voleu, si us ve de gust, si teniu temps, ens passejarem una mica per aquest jardí Mercè Rodoreda, fent aquest itinerari que vam preparar, i ara que sóc aquí, com que després no tindré micro, us diré que aquest jardí es va remodelar
l'any 1998. En aquell moment, l'escriptora Maria Àngels Anglada era vicepresidenta de la secció filològica i l'hel·lenista Carles Miralles era el secretari general de l'Institut. A l'arxiu de l'Institut es conserva una carta de Maria Àngels Anglada a Carles Miralles, de la qual n'extrec aquest fragment. Cito: "M'ha vingut el pensament que quan es replanti el jardí seria bo posar-hi alguna planta del veritable jardí de mirall trencat, que és el jardí de Romanyà, de la Maria Àngela, per exemple, un llorer i alguns rosers. També, ja que hi ha secció amb eximis botànics, posar el nom d'arbuixells i plantes perennes d'una manera o altra." La petició, i acabo la citació, la petició d'Anglada es va atendre en part. El jardí es va remodelar l'any 1998 i s'hi van posar 12 espècies de plantes que apareixen en diferents obres de Mercè Rodoreda, com demanava Maria Àngels Anglada, però no s'hi van posar els noms de les plantes. L'any 2012, quan vam commemorar 50 anys de l'escriptura de la plaça del Diamant i la publicació de la plaça del Diamant, va ser quan vam aprofitar per remodelar una miqueta aquest jardí i posar-hi unes plaques al costat de cadascuna de les varietats de plantes, que ara, en comptes de 19, de 12, són 19. I van posar els noms, científic i vulgar, tal com demanava Maria Àngels Anglada, però, a més, hi vam afegir textos escollits de les obres rodoredianes en els quals apareixen. Ens va ajudar en la identificació de les plantes Josep Vigo, botànic i membre de la secció de Ciències Biològiques. En la tria dels textos, que hi ha en les diferents plaques escampades pel jardí, vam procurar que hi fossin representades la major part possible de les obres de Mercè Rodoreda. No era difícil, perquè a totes les obres de Mercè Rodoreda hi ha moltíssimes plantes i podríem fer un llibre amb totes les flors i plantes que Rodoreda va incloure en les seves obres. Hi van posar des de l'home fins a quanta guerra, dels contes als poemes, també hi van posar Mirall Trencat, la plaça del Diamant, el carrer de les Camèlies, Jardí vora el mar, totes hi són representades. De manera que el jardí Mercè Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans ha esdevingut un itinerari literari de la botànica rodoradiana. El vam estrenar el dia de Sant Jordi de l'any 2012 i en aquell moment pensava jo que era el 13è aniversari de la mort de Maria Àngels Anglada, que sempre ens agrada de recordar. Bé, l'itinerari comença a l'entrada del jardí. Ja sabeu que Mercè Rodoreda i els jardins són una cosa també simbiòtica i comencem amb unes camèlies que tenim plantades al peu d'un reixat, com diu el text justament del carrer de les Camèlies que està escrit en la primera placa. És a dir, que si us sembla bé, ens traslladem ara a la primera placa, a les Camèlies, i anem seguint aquest itinerari de la botànica rodoradiana del jardí Mercè Rodoreda.